xampú. 1, 2, 3. A mi em va agradar l'experiment que la Masha i jo ens vam passar una cosa que es feia servir per netejar les orelles per les dents. I em va agradar perquè descobríem si tenia bacteris i fongs, per exemple, si ens ho passàvem per l'aixella o per les dents, i també per descobrir si teníem fongs i bacteris, però a la Masha i a mi sols ens van sortir bacteris. A mi em va agradar el mateix que la Carlota, però el vaig fer amb la Greta i ens vam passar per les dents. Llavors, el proper dia d'experiments ens van sortir com puntets de diferents colors que eren colònies de bacteris i hi havia com unes puces que eren els bacteris. A mi em va agradar molt fer una cosa per fer com papallones, ho ficàvem en una cosa, amb una gota a l'aigua i sortien molts colors. A mi em va agradar quan vam obrir el peix perquè li vam treure el cor. A mi també m'agrada el peix perquè estava al grup de la Masha i li vam començar a tallar la pell i primer li vam veure el cervell, després li vam petar l'ull i li vam veure el cor i després jo li vaig tallar a l'estómac i sortien un munt de cucs. A mi em va agradar quan vam fer-lo del llevat, perquè posàvem aigua, després posàvem sucre i després una cullerada de llevat i veiem com sortien bombolletes. Era molt xulo. Així? Vale. Primer grup 3. Em va agradar molt quan vam fer lo d'obrir el peix. I a mi, I ja està. I a mi també em va agradar quan vam fer... No me'n recordo... Quan vam fer que... No me'n recordo. Sí, el peix també. Au! A mi em va agradar quan vam fer lo de la llavor, que ens inventàvem una llavor com volíem i jo la vaig fer que saltéssim. Ah, sí? A mi em va agradar quan vaig fer em va agradar quan vaig obrir el passet. Ja ho he dit. Jo vaig aprendre lo de la llavor, que hi havia 3 llocs on podien anar. Ara aquí? I jo vaig aprendre que obria el peix i vaig aprendre que no tenia bufeta necessària. A mi em va agradar molt quan vam fer com amb cartolina negra unes ales d'una papallona. Laura. A mi m'ha agradat quan el peix es mou tot, creixen. Adri, que a mi em va agradar quan ficàvem el paper a dins de l'aigua i ficàvem pintar ungles, llavors li ficàvem un full i sortia com si fos la cua d'un pavo real. Bueno, ens ha agradat molt el treball de ciència. A mi el que més m'ha agradat és obrir el peix perquè mai ho he vist i estava molt nerviós i ho he fet, li hem vist el cor, hem ensenyat coses
després li hem vist a l'estómac i també d'on li sortia la caca. I també li veiem la llengua, que era platejada. M'ha agradat obrir el peix. He vist el corn i per on surt la seva caca. Em va agradar quan vaig obrir el peix i quan vaig veure la llengua del peix. A mi em va agradar molt quan vam obrir el peix perquè vam veure el cor, vam veure moltes coses i a mi em va agradar molt. Primer em feia com angúnia, però després em va agradar. A mi em va agradar obrir el peix perquè descobríem coses que no havíem descobrit. Estàvem estudiant els peixos, però encara no havíem sabut aquelles coses que quan vam obrir el peix. I em va saber molt il·lusió. Primer, com la Valentina, em va fer una mica d'angúnia, però després ho vaig superar i no em va fer por. Em va agradar quan vam obrir el peix perquè li vam veure les brànquies, la boca per dins i també li vaig treure el ronyó i em va agradar molt quan li vam veure el forat d'on li sortia la caca. A mi el que m'ha agradat és quan vam obrir un peix i el que m'ha agradat és perquè és que estàvem a la taula amb les meves amigues i vaig agafar el cor amb la mà i em va agradar molt. A mi m'ha agradat l'experiment que ens comunicava que era amb dos gots de plàstic i un fil, perquè estava amb la meva amiga. A mi m'ha agradat quan vam obrir el peix per dintre també, perquè volia saber com era un peix per dintre i em va agradar molt. Vaig veure la columna lateral que mai m'havia imaginat que seria així. A mi em va agradar les pastanagues perquè tallàvem pastanagues, però jo, com era la meva primera vegada i jo no sabia ben bé com tallar. A mi em va agradar quan vam fer les pastanagues perquè jo no sabia res del que passaria i llavors doncs vam créixer una mica i llavors a casa també vaig fer aquest experiment i les vaig plantar a casa. Ja està. A mi m'ha agradat quan vam fabricar unes ulleres 3D i també quan vam veure una pel·lícula 3D i a mi també em va agradar perquè veiem vermell i blau. A mi el que em va agradar més és quan vam plantar les
plantes. Per què? No sabia si podien créixer en foscor i llavors vaig veure que sí. A mi em va agradar quan vam obrir el peix perquè vaig veure els opercles, el cor, que no és com el nostre, és més raro. A mi em va agradar, hola, em dic Nel, em va agradar el dels gustos perquè vam provar un iogurt de maduixa i el seu color era de color marró. Hola, em dic Quim i em va agradar quan vam fer l'experiment d'obrir el peix per dintre i li vam veure els òrgans i les venes. Diga coses com experiments. Como me gusta algo. Digues algo. Fèlix, digue-ho tu primer. Vale. M'agraden les ulleres de 3D que són blaves i vermelles perquè vam veure una pel·li i semblava que sigués real. Va. Vinga, parla. A mi m'ha agradat quan teníem una cartolina negra i la teníem que posar en un bol i que tenia dins el bol pintar un glaç i quan ho trèiem era de colorins. A mi em va agradar quan vam obrir el peix per dins i vam veure el cor. A mi m'ha agradat quan vam fer-ho del got i el Mauri va fer un forat a baix del got. A mi em va agradar dels peixos. Quan vam obrir el peix m'agradava molt tocar-lo i perquè m'agradava molt tocar-lo i era molt xulo. Hola, a mi em va agradar quan vam obrir el peix i li vam treure una pupil·la, els dos ulls, els huevites, el cor i el cervell i també els opercles. Hola, em dic Guillem i a mi em va agradar quan vam obrir el peix i vam veure totes les coses que tenia dintre i li vam arrencar. A mi m'agrada el peix perquè jo mai havia vist un peix per dins i la primera vegada que el vaig veure va ser molt al·lucinant per mi. Ja? Sí. A mi també em va agradar lo del peix perquè ho vam fer tots en grup i era molt xulo el peix per dintre. Ja. A mi em va agradar també... a mi em va agradar lo de les 3D perquè vam veure una pel·li de 3D que ens va agradar. A mi m'agrada el peix. És la primera vegada que vaig veure per dins. Primer B, grup 7. Acció. M'ha agradat perquè va ser la primera vegada que vaig veure el peix per dintre i era molt xulo. A mi també m'ha agradat el peix perquè vam veure
el peix i vam veure el cor i que sortia tot ple de sang. I vam tallar el peix i vam veure les venes i vam dir, oi, és volar tot. Ho vam tocar i vam notar que era tot de color rosa i era molt finet. A mi també m'ha agradat el peix perquè hem tocat el cor i tot. Hem tocat les espines,